Bona nit. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha fet un balanç de les dades de coronavirus després de la primera setmana a la primera fase de la desescalada. Afirma que la comunitat valenciana va en una bona direcció i anuncia que demanarà el pas a la segona fase per al proper dilluns. De seguida ens ampliarem tots els detalls d'aquesta notícia, però aquest dilluns, dia 25 de maig, es deixa més titulars. Amb l'ull posat en la nova normalitat, les principals estacions de Metro València i el tram d'Alacant han començat a oferir mascaretes i gel hidroalcohòlic en les seues màquines de venda automàtica. Continuem al coll on alguns dels carrers amb establiments han sigut convertits en zona de vianants per tal de maximitzar les terrasses i així augmentar els guanys. I a més de poder garantir aquesta possibilitat de prestar de manera professional els seus serveis, mantenim aquest distanciament social tan necessari ara mateix. Aprofitant la desescalada i amb les dades positives damunt la taula, la localitat de Vinaròs ha llançat una campanya dirigida a la reactivació del comerç local mitjançant una producció audiovisual. Com es contàvem, les dades de la pandèmia a la comunitat valenciana són prou positives. És per això que el president de la Generalitat ha anunciat que demanarà el pas a la segona fase de la desescalada per al proper dilluns 1 de juny. L'última setmana de maig ha començat amb el 47% de la població espanyola en la fase 2. En el cas de la comunitat valenciana, continua una setmana més de la primera fase, la segona des de que tot el territori avançarà a aquesta etapa de la desescalada. No obstant això, parlem d'una nova fase 1, en la qual s'han introduït alguns canvis. El butlletí oficial de l'Estat va publicar aquest cap de setmana algunes noves mesures que se sumen a unes altres i esmenades, com és la possibilitat de traslladar-se a una segona residència sempre que estiga en la mateixa província. Respecte a la incidència en els últims 14 dies, continuem tenint una mitjana de 2,5 vegades menys casos que la mitjana estatal. Miren, som la segona comunitat que més ha incrementat el número de PCRs, un 20% més en la setmana passada. I hem descobert un fet molt interessant. De les 5.300 proves realitzades, entre dijous i divendres, només un 7% dels casos van eixir positius. Això ens indica que la transmissió és baixa i que som capaços d'anar detectant-la quotidianament, diàriament. És cert que hem detectat un repunt en l'índex de reproducció del virus que ens obliga a ser prudents. Però cal recordar que en aquest procés de desescalada intervenen diferents variables. Ja abans ho indicava. Mostren totes que la nostra situació és ja més favorable que fa dues setmanes i que la setmana passada. Després de la bona evolució sanitària constatada aquesta setmana, els anuncia que la setmana que ve, a partir de demà, presentarem la documentació sol·licitant que tota la comunitat valenciana passi a la fase 2 a partir de l'1 de juny. Així, tindrem la garantia necessària per a una reactivació més robusta, més vigorosa, perquè és molt el que ens juguem ara. Per això anem pas a pas, cada dia, observant, analitzant, escoltant els experts i decidint junt amb ells. Amb prudència, amb confiança i amb responsabilitat. Jair, el president del govern central, Pedro Sánchez, es reunia per 11 diumenge consecutiu amb els presidents autonòmics. Durant la reunió, les comunitats varen traslladar a l'executiu les seues necessitats i propostes per a continuar amb la desescalada. Sánchez es va comunicar que aquestes trobades ja no seran setmanals, sinó cada 15 dies o fins i tot mensuals. En quant al turisme, que va copar gran part del seu discurs, Sánchez va anunciar la convocatòria d'un Consell Interterritorial per part de la ministra Reyes Maroto. El president del govern creu que és el turisme el que ha d'espentar la recuperació econòmica. D'altra banda, el president s'ha mostrat optimista davant la situació i afirmava que és possible que moltes comunitats autònomes estiguen fora de l'estat d'alarma en els pròxims dies, si tot va bé i seguissin les actuals dades epidemiològiques.
Amb l'ull posat en la nova normalitat, les principals estacions de Metro València i el tram d'Alacant han començat a oferir mascaretes i gel hidroalcohòlic en les seues màquines de venda automàtica. L'objectiu no és un altre que ajudar als usuaris a garantir la seguretat sanitària front al coronavirus en el transport públic, on és obligatori l'ús de mascaretes. Les estacions de Xàtiva, Colón i Àngel Guimerà a València i Estels Mercat i Benidorm a Alacant ja disposen d'aquests productes en les màquines de vending, al costat de les begudes i comestibles, després d'haver-se aconseguit un acord entre Ferrocarrils de la Generalitat i l'empresa Teica, que gestiona aquest servei. Les mascaretes a la venda són de dos tipus, una de model quirúrgic, que costa 95 cèntims, i una altra de fabricació tèxtil i reutilitzable, que val 3 euros la unitat. El gel es venen en vasos de 100 ml i a un preu de 3 euros. El greu impacte de la pandèmia de la Covid-19 ha accelerat la implantació de la salut digital en el sistema sanitari i també l'utilització dels dispositius mòbils en aquest sector. El coronavirus ha acelerado los pasos en salud digital. Esta es la principal conclusión del debate organizado por la Agencia EFE, en el que expertos de distintas áreas han destacado el impacto de la pandemia en la transformación hacia un nuevo modelo sanitario apoyado en la tecnología. El riesgo de contagio de la pandemia que tenemos actualmente va a permanecer durante un tiempo y yo creo que eso va a hacer que se prolonguen a lo largo de los meses la necesidad de utilizar las tecnologías que permitan reducir la presencia de los pacientes en los centros sanitarios. Porque lo que hemos visto es que cuando ha fallado, porque ha fallado la salud pública, se ha saturado el sistema sanitario y parece que la crisis es una crisis de prestación de servicios sanitarios. No, esto es una crisis de todo el sistema, del continuo, del ciclo continuo de salud y de enfermedad de los ciudadanos. Personas que vivían solas tuvieran un apoyo tanto social como psicológico, como para necesidad de cualquier otro tipo de recurso. Entonces se ha demostrado que no solamente es necesario, sino que las personas mayores en España lo pueden utilizar. Los profesionales han puesto en valor algunos de los aspectos fundamentales para la medicina digital recogidos en el informe E-Salud y cambio del modelo sanitario, impulsado por la Fundación Merck Salud, quien además ha colaborado en la organización del debate. Supone oportunidades para todos los profesionales que trabajan en este campo y sobre todo también para los pacientes. Hablar hoy de telemedicina, de Big Data, de robótica, de inteligencia artificial. Esto realmente en poco tiempo ha cambiado radicalmente. Hemos hecho millones de consultas online. Por decir una cifra, pues en muchas instituciones se ha pasado de cero consultas online a un 75% de las consultas online. Y muchas las hemos hecho con grandes tecnologías, pero otras con pequeñas. A día de hoy hemos atendido en las urgencias de nuestros centros, en las urgencias de nuestros hospitales, hemos atendido a casi 5.000 personas por COVID-19. Casi 5.000 personas. Pues de esas 5.000, casi 5.000 personas, el 70% de ellas desde la urgencia han sido remitidas a sus domicilios. Y esto ha sido en gran parte gracias a nuestra medicina digital. Ahora los pacientes viven con el doble temor, el temor a contagiarse y el temor a empeorar de su patología y tener que ir al centro sanitario y tienen miedo de no poder ser atendidos como venían siendo atendidos, ¿no? No poder hacer un seguimiento y un control de sus patologías, tienen miedo a retrasos en el diagnóstico que tengan un peor pronóstico, tienen miedo a no poder controlar la patología, no poder acceder a su medicación. Estos avances tecnológicos facilitan una relación más personal entre médico y paciente, que a pesar de la distancia, están más conectados que nunca. La manifestació convocada per Vox a la ciutat de València aquest passat dissabte va discórrer amb normalitat i sense cap incident. Denunciaven la gestió del govern durant els darrers mesos de l'estat d'alarma. Una manifestació impulsada pel convenciment de que el govern és el responsable criminalment de milers de morts i de la ruïna nacional, així com de condemnar a la mort a milers d'ancians i a l'atur a milions de treballadors.
Els participants en la manifestació motoritzada no tenien autorització per a utilitzar motocicletes o bicis i estaven obligats a romandre en els seus cotxes, i aquests a romandre tancats, incloses les finestres, mentre que els seus ocupants havien d'anar proveïts de mascaretes i complint les normes de seguretat sanitària. Les instruccions exigien també l'existència d'un servei d'ordre i, encara que es permetia l'ús de megafonia, estava prohibit que una vegada completat el recorregut es poguera celebrar un míting de comiat. Yo le voy a preguntar el próximo miércoles al ministro del Interior por qué este gobierno trata de amedrentar, como lo está haciendo, a los españoles que pacíficamente protestan en las calles. Fons de la Policía Nacional assenyalen que no es va produir cap incident en el moment d'acabar la manifestació, que va transcorrer amb normalitat al llarg del recorregut previst. Així, la caravana va transitar des del Passeig de l'Albereda a la plaça de Sant Agustí al llarg d'una hora. Yo soy sanitaria y nosotros hemos estado trabajando con una mascarilla a la semana de papel, ¿eh? Y tocando todo, porque yo trabajo en un laboratorio, y tocando toda clase de fluidos. Y nos daban hilos, arreglando las batas con esparadrapo, ¿eh? Entonces yo no quiero aplausos y no quiero este gobierno que ha hundido la economía de España. Cualquier presidente que mienta y que antepone sus intereses políticos a la salud de la nación no merece estar donde está. Segons van publicar des de la formació, uns 10.000 cotxes es van sumar a la manifestació que, segons destacaven, complia amb les mesures de seguretat. Aprofitant la desescalada i amb les dades positives damunt la taula, la localitat de Vinaròs ha llançat una campanya dirigida a la reactivació del comerç local mitjançant una producció audiovisual. La regidora de Desenvolupament Local, Anna Fibla, ha explicat que amb aquest segon vídeo es pretén conscienciar als veïns i veïnes de Vinaròs de la importància de comprar al poble per a poder mantenir el teixit comercial viu. En aquest sentit, Fibla ha subratllat que si compres en el comerç local, fas de Vinaròs una ciutat dinàmica, alegre, mediterrània, perquè el comerç és vida. Així mateix, la regidora de Desenvolupament Local ha remarcat la importància d'aquest sector per al municipi, ja que a banda de generar treball, també genera riquesa. És per això que ara, més que mai, cal donar el màxim suport possible tant des de l'Ajuntament com per part de la ciutadania comprant als establiments locals ara i un cop acabe la crisi sanitària. Continuem als ports, on després d'uns mesos molt complicats i de moltes pèrdues, el bar de Todolella ha pogut obrir les seues portes amb la primera fase de la desescalada i espera poder donar el seu servei al complet. El bar de Todolella va obrir des del primer dia per a donar servei als seus clients, recuperant així la seva activitat, però sempre tenint en compte les mesures de seguretat. Tot i això, el seu gerent, Òscar García, explica que han estat uns mesos molt durs, ja que durant aquests mesos el tancament ha suposat grans pèrdues d'ingressos. Los meses que llevamos cerrados, un poquito algo más de dos meses, supone que no tenemos ningún ingreso, ¿no? Aparte de los problemas para nosotros, pues al ser una población pequeña y con bastante gente mayor, pues aparte del tema económico, pues hombre, es un poco preocupación social, ¿no? Por todos los vecinos y vecinas y bueno, pues es un poco ponerse en el lugar de todos, ¿no? A més, aquest mateix divendres, el bar de Todolella s'ha adaptat a la mesura que permet als municipis més petits de 10.000 habitants reobrir l'interior dels locals ocupant un 40% de l'aforament. Por las dimensiones de nuestro local, en ese sentido, creo que no vamos a tener muchos problemas porque incluso con esa reducción del aforo vamos a poder dar, pues, bastantes comidas, cenas. Pel que fa al servei de restaurant i hotel, de moment continua tancat, però s'espera poder recuperar-lo tan aviat com es puga. De momento vamos despacito, vamos piano. Estamos con la terraza poco a poco, llevamos una semana. La respuesta de los vecinos está siendo bastante buena, la verdad. Bueno, pues dado que aparte de que es un pueblo muy pequeño, pues ese problema, pues bueno, pues es importante y cada uno ya en este momento es individual, ¿no?
y bueno, por parte de los vecinos y clientes y amigos, la concienciación creo que es alta y bueno, pues esperemos que siga todo así, que no haya ningún problema y que vayamos aumentando el volumen de clientes, que es lo que todos deseamos, que volvamos a la actividad anterior, a una vida normal. El bar de Todolella va recuperant a poc la seva activitat, sempre mantenint les mesures de seguretat. També als ports, les circumstàncies actuals no han impedit a la tradició de la transhumància tornar un any més a l'interior de la província de Castelló a través de la ruta del Llosar. El confinament no ha impedit que el ramat de 500 ovelles de Gonzalo recorrega més de 100 quilòmetres des de Sant Rafael del Riu, on han passat l'hivern, fins al Mas d'Altava, Cantavella, on passaran els pròxims mesos d'estiu. Després de 35 anys com pastor transhumant, Gonzalo Gargallo explica com ha afectat enguany la pandèmia a aquest sector. Fue un batacazo tremendo y muchas veces, bueno, que no los querían ni cargar tampoco porque estaban los cebaderos llenos, no tenían salida. Y ha pegado un batacazo, sí, el primero el 50% y bueno, y sin precio y bueno, se han hecho barbaridades. Y ahora parece que se ha animado un poco más porque han sacado varios barcos a Arabia Saudita y todos estos países árabes para esto del sacrificio, la fiesta del sacrificio después del Ramadán. Y parece que se ha quitado un poco de cordero de cebadero, eso ya ha subido un poco, pero bueno, que está muy tirado, claro, es que los hoteles y restaurantes y todo que se consume pues están cerrados, claro. Un altre dels problemes ha estat l'esquilet, que degut a l'actual situació també s'ha hagut d'endarrerir. Bueno, yo hace varios años que los hago con gente de Uruguay y no los han dejado venir hasta esta semana. Han fletado un avión, han venido 200 y pico ahora esta semana. Esta semana pasada ya empezaba a esquilar, claro, y llevaban la faena retrasada un mes y la hemos dejado para el mes de junio, julio. A ver, ya veremos. Lo esquilaremos aquí arriba, en verdad, allá abajo. Sí, siempre esquilábamos sobre mediados de abril, últimos de abril, sí. En total han estat necessaris 4 dies per a poder realitzar la ruta del Llosar creuant municipis, barrancs, vies pecuàries i fins i tot carreteres. És per això que Gonzalo ha comptat amb l'ajuda de Núria Montfort per a poder creuar les zones més complicades. Yo voy con el coche, con el remolque, y bueno, y llevo pues la comida, y en el remolque pues por si alguna oveja se encoja o pare alguna, pues la cargamos al remolque y nos la llevamos para casa y para cruzar la carretera. La transhumància no sols és una pràctica mil·lenària, sinó també un gran atractiu turístic. Any rere any són molts els visitants i mitjans de comunicació els que s'acosten fins a l'Anglesola per poder veure els ramats, fet que enguany també s'ha vist afectat per la pandèmia. Me han llamado de muchos medios de comunicación y de televisiones porque no pueden venir a grabar algunos y entonces pues yo llevo unos días dedicándome pues eso, redes sociales, transhumancia, recibiendo llamadas y enviando pues a todos nuestras fotografías y vídeos. Una imatge que repetirà durant aquest mes de maig i juny amb la resta de ramats que ascendeixen de Tarragona o Castelló a la recerca de pastures més fresques en les terres del Maestrazgo. Continuem al Coll, on alguns dels carrers amb establiments han sigut convertits en zona de vianants per tal de maximitzar les terrasses i així augmentar els guanys. Les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla no es troben encara en aquesta setmana en la fase 2 del desconfinament. És aquella en la que es permet una major llibertat a l'hora de l'apertura d'establiments comercials i hostalers. Tots dos són alguns dels sectors més perjudicats per la pandèmia de coronavirus que els ha mantingut tancats, en la majoria dels casos, durant vora 2 mesos. Amb l'entrada en fase 1, molts d'ells s'han llançat a obrir, tot i les restriccions de superfície oberta i distància entre clients i taules. Aquests dos són els requisits que han de complir bars i restaurants, perquè la seva capacitat i, per tant, els seus guanys es veuen limitats. Una de les principals mesures de suport municipal al sector arriba de la mà de la peatonalització d'aquells carrers amb concentració d'hostaleria, cosa que s'ha encetat a la ciutat d'Alcoi amb els carrers Sant Nicolau i Sant Llorenç. Tots dos suposen el germen de la peatonalització del barri que es planteja a l'Ajuntament i que probablement es veurà accelerada pel Covid-19. Els efectes, pel moment, són positius. Aquest divendres, a partir de les 8:30 i fins al diumenge es produïa el tancament dels carrers de Sant Nicolau i Sant Llorenç. Es tracta d'una mesura que ha pres l'Ajuntament com a conseqüència de la necessitat de garantir aquest distanciament social que imposa les mesures sanitàries
del COVID. Y bueno, yo creo que la valoración que pueden hacer de esta mesura es una satisfacción tant per part del món de l'hostaleria com dels comerciants. Van haver alguns comerciants que inclús van obrir les seves portes el dissabte per la vesprada. I a més de poder garantir aquesta possibilitat de prestar de manera professional els seus serveis, mantenim aquest distanciament social tan necessari ara mateix. El fet de que ocupar més via pública siga possible, vistes les restriccions a la capacitat de les terrasses alcoianes, ha suposat poder donar cabuda a més persones gràcies a tenir una superfície de terrassa superior a la inicialment prevista. Un fet que contribueix no sols a fer créixer els ingressos dels establiments, sinó també a mantenir la distància social i, per tant, a minimitzar les possibilitats de contagi. Fer peatonals carrers cèntrics té una part negativa en quant a la mobilitat amb vehicles al coll. No obstant, el consistori ha establert itineraris alternatius per al transport públic que es mantindran cara al futur, almenys durant els caps de setmana. Aquesta mesura, encara que va aplicar-se ara mentre estiga vigent aquesta d'alarma, la intenció de l'Ajuntament és veure tots els mecanismes necessaris per a poder seguir aplicant-la en un futur. Perquè al final jo crec que la manera en la que està treballant aquest Ajuntament és precisament intentar guanyar un major espai per als peatons i crec que tenim això oportunitat i per això des de l'Ajuntament ha començat a treballar en aquesta línia. La peatonalització del casc antic alcoià, incentivada per les necessitats de l'hostaleria i el comerç durant la pandèmia, pot arribar per a quedar-se. A la localitat del Campello i des de la regidoria d'Esports ja han començat a adequar les instal·lacions esportives per tal de garantir la seguretat de tots els usuaris. Después de 2 meses de inactividad deportiva y de tener las instalaciones cerradas, por fin este lunes 25 de mayo el Ayuntamiento del Campello desde la Concejalía de Deportes vamos a poner en marcha el protocolo para abrir poco a poco las instalaciones deportivas. En este caso vamos a abrir la instalación de la BMX, la pista de BMX, las pistas de tenis y las pistas del trinquet. Desde aquí pedir muchísima responsabilidad a los usuarios, muchísima responsabilidad a la gente que forma los clubs y también agradecerles toda la implicación que están teniendo con la Concejalía de Deportes en esta apertura de las instalaciones. Tanquem aquest informatiu amb una iniciativa de la localitat de Potries, que aquest cap de setmana ha celebrat el Festival de la Primavera amb música i poemes. Aquest cap de setmana Potries ha celebrat el seu Festival de Primavera, una iniciativa organitzada per l'Ajuntament que ha constat de l'engalanament de carrers, una programació musical emesa per megafonia i un itinerari de poemes per fer també partícips als més menuts. A la iniciativa s'han sumat més de 150 cases del poble que s'han organitzat per carrers, reunint-se de forma segura i complint les mesures sanitàries. Este festival pinta de ser una nova proposta cultural per al poble que pot anar consolidant-se any rere any i estem molt contents per això. I a més és tota una declaració d'intencions per a mostrar que Potries no abandona la cultura, sinó que la cuida perquè la necessita. Enguany, quan es compleix el tercer any de celebració del concurs d'engalanament de balcons i façanes Potries Posat Guapa, la proposta ha donat un pas més. Així, els veïns han omplert balcons, portals i carrers de tot tipus d'al·lusions a la primavera, testes, plantes, piscines i tasques del camp. La programació, a més, ha comptat amb 3 propostes musicals. Divendres va sonar música en valencià a les 8:30 a l'hora del passeig i vermut abans de sopar. El dissabte, amb la música clàssica a les 22 hores, es va gaudir d'un moment de relaxació abans d'anar a dormir. I ahir diumenge s'acomiadava el cap de setmana amb música festiva dels 80 i 90 a les 8 de la vesprada. Una
proposta que també ha agradat molt als veïns i les veïnes perquè això un poc ha distensionat els moments en els que vivim i fins i tot ha animat a eixir als portals, a ballar, sempre complint les mesures de seguretat i els protocols de les autoritats sanitàries, però ha estat molt xulo. El festival no va voler deixar de banda els xiquets i xiquetes i per a ells, amb l'ajuda de l'escola, va haver ruta de passeig pel poble amb poemes dedicats a la primavera. I per a aquest estiu, l'Ajuntament ja està preparant una programació adaptada i diferent on no faltarà la cultura. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordeu que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que per a més informació també poden llegir-nos a les nostres xarxes socials. Que passen una bona nit.